Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. Un equip de l'Institut d'Investigació Germans Trias demostra per primera vegada en ratolins que el tractament amb ibuprofèn ajuda a curar la tuberculosi. La troballa obre portes per dur a terme assajos amb humans a curt termini, tenint en compte que el fàrmac és d'ús habitual i de baix cost. Els investigadors de l'Unitat de Tuberculosi Experimental de l'Institut de Recerca en Ciències de la Salut Germans Trias i Pujol han comprovat per primera vegada en un estudi amb ratolins infectats pel bacteri que causa la tuberculosi que en el tractament amb ibuprofèn ajuda a aturar el desenvolupament de la malaltia i augmenta la supervivència dels animals. La troballa obre noves portes per als assajos clínics amb humans, tenint en compte la facilitat d'ús d'un medicament ja aprovat, barat i aplicable a escala mundial, com a complement als antibiòtics que s'usen actualment per les persones que han desenvolupat la malaltia. L'equip de Germans Trias va demostrar fa 3 anys per què 9 de cada 10 persones infectades pel bacteri de la tuberculosi no desenvolupen la malaltia. En aquest moment van constatar que en la majoria de persones el teixit pulmonar envolta en fibres de col·làgen les lesions que causen els bacteris, cosa que redueix la seva capacitat de moviment i de produir reinfeccions. Ara han descobert un motiu clau pel qual 1 de cada 10 persones sí que desenvolupa la malaltia. Aquestes persones, de manera innata, generen una resposta inflamatòria molt més intensa contra els bacteris que s'instal·len als pulmons, resposta que acaba provocant un augment de la mida de les lesions tuberculoses i el desenvolupament de la patologia. Centrats en aquesta resposta inflamatòria, els investigadors van decidir estudiar quin era l'efecte d'un fàrmac antiinflamatori com l'ibuprofèn en ratolins infectats i han constatat que funciona perquè para la inflamació.